Bé, nois i noies, ara continuarem veient l'impacte que causa l'arribada de Laura a Comarquinal i a la casa dels Muntanyola. Ja us he dit que la que en rep més les conseqüències, els efectes, és Teresa, la germana de Tomàs i, per tant, la cunyada de Laura. És aquesta dona que és mestressa de la casa, que ho havia portat tot fins a aquest moment, però que ara té una mestressa, una altra mestressa per damunt d'ella, que és, evidentment, la dona de l'hereu, per tant, Laura. I se sent molt, diguem-ne, desubicada, descol·locada. Va a veure l'oncle Llivori, que és el cap de la família i és el seu padrí, i se'n queixa. Fixeu-vos com al final de la pàgina 82 heu de trobar un guionet de diàleg que diu: ja la tenim aquí, la nostra Tereseta. Ha arribat a casa i la presenten. Diu amb veu mel·líflua l'amo de la casa, el senyor Llivori, aixecant els ulls del plec de rebuts d'una germanat de pobres que s'entreté a omplir amb el sandaler de fer obra caritativa. Tenia uns papers a la mà, ell feia, és un home ric, feia obres de caritat i estava mirant aquests papers. Es mira la fillola. La Teresa es deixa caure a la cadira amb una batzegada tràgica i exclama amb els ulls botits, amb els ulls d'haver plorat, de no haver dormit, amb els ulls inflats. Oncle, ja és a casa. Ja no em queda més remei que deixar-me trepitjar o anar-me'n. I un sanglot mal reprimit li trenca la veu. L'Angelina, la filla, deixa el ganxet i va a donar-li copets a l'espatlla per consolar-la. L'Aventura és un altre personatge a la casa. Antiga serventa d'una cosina morta, recollida a casa del senyor Llivori amb categoria de mitja senyora, perquè quan morirà cedirà a l'Angelina el passament de què gaudeix. És a dir, el poc que li ha tocat d'herència i que va rebent, li passarà a la filla gran. D'acord? Sospira compadida i una mica enretirada del cercle lluminós del pàmpol. El pàmpol és la, com si diguéssim, el que recobria la, és la làmpara, és a dir, és la part externa de la làmpara, tal com es cau a una persona inferior, perquè està allà només en qualitat de recollida, i com que és una serventa, doncs és de segona categoria. L'estudiant de capellà, roig de clatell i amb les ungles negres, dona un cop de colze a en Pere, el fill petit, sense aixecar el cap de la llibreta de comptes on tots dos estan abocats. El fill petit és en Pere, és a dir, tenen una noia, l'Angelina, i tenen dos nens, en Pere i en Jaume. En Jaume és el gran, és l'hereu, però ja veureu que aviat és desheretat de la casa, de la casa de l'oncle Llivori, eh? I llavors passa a ser l'hereu aquest fill petit que ara està estudiant per ser capellà i té un aprenent, doncs, que l'ajuda i que està al seu costat. Aquest aprenent, doncs, és el que li dona un cop al cap perquè estigui atent a les coses que són del cas, perquè està estudiant, però el nen, el nen petit, en Pere, doncs aviat se li va l'atenció per los cerros de Úbeda. La Beatriu, la neboda pobra, va i ve com una persona manada. La Beatriu és una noia orfa, ha quedat orfa de pare i també està com a recollida, no, perquè és de la família, eh? Però està com a neboda pobra en aquesta casa. Trepitjar-te, clama l'oncle Llivori. Primer, se'n tornaria allà d'on ha vingut. I la barbeta aspra i cendrosa li refrega el plastró esfilagarsat, és a dir, aquest pit de la roba, de la camisa. Fins i tot del que sobresurt, del mocador. Per sota la gorra, que no es lleva sinó per nostre amo i pel senyor bisbe, és a dir, només quan veu una imatge de Crist o del bisbe, li lluen els ulls tèrbols darrere les ulleres entelades de blau. El que has de fer, com qui no hi pensa, és no donar-li mai les claus de cap armari. Si de vell entubi la hi acostumes, després ja no gosarà exigir-les. Li ve a dir a Teresa que es faci valdre, que es faci valer com a mestressa de la casa. Girem full i a la pàgina 84 heu de veure un guionet de diàleg en què, després d'una estona en què tots han estat parlant de la forastera, aquesta dona que ve amb les modes noves de Barcelona i que escandalitza tothom,
una intervenció de l'oncle Llibori que aquí encara no es diu i no ens arribarà fins al final de la narració, però veureu com és una persona que, tot i mostrar-se molt digna i molt amb una certa noblesa, és una persona que per dins la corsequen i la roseguen els desitjos més primaris i més instintius. Ell es presenta com un gran home i gran senyor, de molta dignitat i anomenada, però en realitat quan veu aquella joveneta graciosa, bonica i bella, el desig carnal i sexual doncs s'apodera d'ell, tot i que després es presenti com un sant baró. Diu, això, parla l'oncle Llibori, ho fa córrer la mala llengua de la Torroella, que és una dona del poble, de Comarquinal, i comença a malparlar de Laura. I ho ha sentit l'oncle Llibori, perquè els comaratges, és a dir, les xafarderies, van a tota pastilla i se saben molt ràpidament arreu de la ciutat. Ho fa córrer la mala llengua de la Torroella, observa l'oncle Llibori molt segur. Està que no hi veu, perquè s'havia posat al cap casant Tomàs amb aquella bleda de la seva filla gran. M'he fixat molt en la Laura i us asseguro que no porta res a les cames, ni mitges, com qui diu. Veieu com se l'està mirant? I ara fa veure que se l'està mirant perquè és un home molt decent i s'escandalitza que no porti mitges, però en realitat l'ha mirat atret pel desig. I tant, sospira la Teresa amb horror, si la mare ho veiés. I en Tomàs què fa? Pregunta el senyor Llibori amb un ample somriure que li erissa els pèls de la barbeta. Fixa-vos que d'alguna manera està desitjós de saber què passa en la vida íntima del matrimoni. La mira com qui contempla una mare de Déu. El deu fer tornar mig boig, accentua l'oncle amb fruïció, com qui engoleix una beguda llaminera. Fixeu-vos com la prosa del narrador ens el presenta com un home voluptuós, com un home libidinós, com un home marcat pel desig que no controla, tot i que la resta de concurrents no se n'adona. Ja en veurem de comèdia. I per cert, que no vull haver de sufocar-me per ells. Aquí no és com a Barcelona. Deu haver portat un bé de Déu de coses boniques, fa l'Angelina comptant punts, perquè està fent labors. Amb els diners dels altres no costa gaire, i la roba de sota que du, com la d'una ballarina de pai-pai, Déu em perdó, sedes i brodats a desdir. Ja pots pensar, insisteix el senyor de Terra Negra, és l'oncle, tan vehement com abans. Tot roba prima i poc folgada. Només d'una maleta que ha desfet al meu davant, reprèn Teresa, abaixant la veu, he vist que treia camises de color taronja, blaves i una o dues de negres. Negres, repeteix la filla amb èxtasi. Negres, fa l'aventura amb els cecs al front. Negres? Pregunta l'oncle, prement la ploma entre els dits, un llampec als ulls que la blavor de les ulleres esborra. En Pere i l'estudiant bescanvien una mirada i un altre cop de colze. S'estan ja posant les botes només d'imaginar-se amb les mitges i les camises negres aquella noia tan jove i bonica. El senyor Llibori exhala compungit. Me'n faig càrrec. Com s'enginyarien, si no, certes dones per tenir els homes encaterinats? Ja em veig fora de casa meva, gemega la Teresa, amb una mica de plor, agut com un xiscle de conill. Tant com m'he afanyat perquè la nostra casa no es ressentís i ara es presenta una sobrevinguda per aprofitar-se del bon nom dels avis. L'oncle arrossega la neboda amb paraules encoratjadores. Per alguna cosa encara sóc el cap de família i puc aconsellar al teu germà. Si per cas aquesta noia volgués sortir de les tresqueres, és a dir, sortís de mare, em fes alguna cosa que és poc convenient, que pertoquen a les dones de la nostra família. Per sobre de tothom has de ser tu, perquè t'ho mereixes i perquè tens part a la casa. És a dir, evidentment, ets la germana i la gran i la mestressa. Pensa que ella, ni la roba que porta al damunt, no és seva. Hi ha sempre aquest menys teniment i menys preu per la nouvinguda. Mentre que tu tens un bon dot, i això és la teva força i el teu dret. Fixeu-vos que hi ha aquesta diferència d'estatus que anirà sempre en detriment de la Laura i que servirà a la Teresa per ferir-la constantment i per
per fer-li veure que és una no res en aquella casa. Fins aquí. Bé, nois, ara veurem una mica la primera experiència de l'amor, pròpiament dit, de la unió sexual en el matrimoni, i veurem com va evolucionant aquesta relació íntima entre Tomàs i Laura. Primera nit del matrimoni a la casa dels Muntanyola, a la pàgina 90. Heu d'agafar un paràgraf que comença dient: la Laura, somnolenta, d'entubi no comprèn què l'enlluerna ni on es troba. Però de seguida en fa memòria. El sol, com a Barcelona. Qui ha dit que a Comarquinal no el veu en cap matí? És un bon indici. Ves com el primer dia el poble ja se li mostra amb un posat ben rialler. És la primera nit de nuvis, tot sembla feliç, tot sembla somriure, tot sembla rialler, falaguer, bones perspectives, i sembla que el futur és esperançador. Es tomba i veu en Tomàs adormit. La ratlla frisosa del sol li passa entre els cabells, embullat sobre la coixinera. La Laura en constata la suavitat amb la mà entendrida. Tanmateix, és un home simple i vell. Somriu, agraïda, el somriure del bon Jesús representat en una estampa de la paret. Prega amb fervor de persona satisfeta. Ben cert que Nostre Senyor li ha concedit centuplicades aquelles gràcies que la Laura abans no gosava ni somiar, de por d'un càstig de cobdícia. És a dir, ni s'ho imaginava que podia tenir tant de benestar, felicitat, riquesa. No s'imaginava ni pensava. I ara ho troba, és a les seves mans i està molt agraïda. Podrà dur una vida còmoda. Ho desitjava, eh? Tenia aquesta aspiració, una vida de luxes i comoditats, una certa sofisticació. Es sacseja per assegurar-se de la flonjor del llit, i en Tomàs també sacseja inconscientment. Està mig adormit, eh? No hi fa res, pensa la Laura, així, sense que te n'adonis. Però el bon Déu ja sap que no hauràs de penedir-te'n mai. És a dir, pensa que el matrimoni serà feliç eternament i per sempre. Quina frescor de llençols, de fil honorable i amb enormes brodats a la gira, primaris, però que estimeu de seguida mirant-los amb ulls de bona voluntat. Ara contempla tota la riquesa, el benestar, la confortabilitat que l'envolta. I anem al següent paràgraf perquè veieu una mica com es mouen totes les persones a la casa. La Laura no sap, mentre ella està encara en el llit contemplant tot el que l'envolta embadalida, no sap que la Teresa ja ha anat a missa i a veure dos malalts pobres que, mentre trasplantava de la torratxa un gerani bord, ha renyat la cuinera. És a dir, ha fet feines al jardí, ha renyat la cuinera, ha anat a missa, ha anat a fer caritat als pobres, per certes confusions en el compte de la despesa, que fa una hora que planxa esperant els nuvis amb la xocolata presa, és a dir, ja ha preparat la xocolata, està planxant, i uns quants cets al front, és a dir, ja està cansada fins i tot de la feina que ha fet mentre els altres encara dormen. La Laura, mig asseguda, entreveu en la penombra l'esclat dels miralls, la polidesa dels mobles nous, el daurat de la cornucòpia, l'iris melangiós que s'encomana de prisma a prisma a l'aranya del saló, l'ombra solemne del piano, el meravellós piano, les porcellanes diàfanes, el batec del rellotge damunt el canterano, és a dir, el moble cantoner, tot seu, ella que no havia tingut res, avesada al capritx del pare que li va infondre el gust per les velles coses inútils. Aquest pare que tenia somnis i aspiracions d'artista, d'acord, doncs li va infondre aquest gust per les coses boniques, per les coses plaents, com us ho diria, amb sentit estètic, d'acord, però absolutament inútils, que no fan servei. Ara es complau de veure's envoltada d'aquestes coses que el pare també estimava i a les quals ella aspirava, ella es delia per aconseguir. Ara les té i són seves, d'acord? Ara fixeu-vos, fem un salt fins a la pàgina 94 i veureu com
una nit rere l'altra, van passant els primers dies, les primeres setmanes de casats i va evolucionant la seva relació. Després d'un espai en blanc, al final de la pàgina 94, fa així. La Laura torna a mirar en Tomàs adormit. Sols fa 3 mesos de tot allò. Ja és seu. Ara ja sap què és el matrimoni. L'amor. L'amor? Fet i fet, l'amor és ben fàcil i plaent. Per bé que no pas de tant transcendentalisme com sol comentar-se entre noies. És a dir, no és aquella felicitat absoluta més enllà de la terra que quasi bé et fa tocar el cel amb els dits. No, és una cosa bonica i satisfactòria. Ja està. Ja se li ha anat tot aquell somni transcendent, de felicitat, d'ideal, una mica romàntic, que s'havia figurat. L'amor? Qui sap si n'hi ha d'aquella altra mena, sublim i dolorosa, de què parlen els millors llibres que ella llegeix i que ompliran tants de prestatges d'aquesta casa venerable. Signar un contracte, escoltar la prèdica d'un sacerdot, el vel blanc, aquell brillant que ara fulgura allí, damunt la tauleta de nit, és a dir, el brillant de l'anell, la fusió amb un home experimentat, que és element de plaer. Serà tot això l'amor? Ara ja comença a tenir dubtes, d'acord? Perquè una cosa són els llibres, i ella és una noia romàntica, a qui li agrada molt l'art i les coses boniques, la música, la pintura, i també les novel·les romàntiques. En llegeix moltes i en llegirà moltes més, i li entabanaran el cap. Penseu que Madame Bovary també és una dona romàntica que es deixa guiar per totes les novel·les d'heroïnes que llegeix i que viuen amors absoluts, ideals, amors romàntics, aquests amors que estan fets de matèria sublim i dolorosa. Passen penes i passen goig, passen joies inexplicables i transcendents. És tot això? O és simplement la rutina, el ritual que ell ha seguit? Un festeig, un matrimoni, la unió marital... Què deu ser l'amor? Fixem-nos en la pàgina següent. D'acord? Sí. La pàgina següent, la pàgina 96, també al final de la pàgina, un punt i a part, un paràgraf que diu aviat senten a la casa, a la casa dels Muntanyola, que en Tomàs baixa en cops de peu triomfals. Ha passat una altra nit de noces, ha tornat a consumar la relació amb la seva esposa, la Laura es queda acotxada una altra estona. Les llàgrimes li pugen als ulls, sense més ni més, per un sentiment d'humiliació, com una persona que ha estat ofesa sense haver-ho merescut. Li fa l'efecte com si algun element de la seva sensibilitat hagués rebut un contacte relaxador, com si s'hagués entelat per un baf innoble que no es dissipa. És com una sensació d'ofensa després d'haver practicat el sexe. És com una sensació d'estar bruta per alguna raó, com si estigués entelada i aquest tel no es dissipa. Potser en Tomàs no farà cabal de res, tret de la pròpia voluntat. Potser ni tan sols no pensa en la pròpia voluntat. I aquelles transmutacions del rostre de l'home allí, a plena llum, un minut de regressió vers una espècie inferior, ignorada de la Laura fins aquell moment. És a dir, ha vist en Tomàs en el moment de plaer, en el moment, en el punt àlgid de clímax, en la seva relació sexual, com un ésser d'una espècie inferior, guiat pels instints més primaris i li és desconegut. Li és desconegut i com una ofensa. Immediatament baixa del llit, no vol saber-ne res més, es posa a tocar el piano. I els altres s'esgarrifen perquè pensen que què és aquell soroll, aquella remor, i és ella. És ella que es vol alliberar i que es vol treure de sobre aquesta sensació d'ofensa que experimenta per primera vegada després d'haver mantingut relacions amb el seu marit. Per tant, mireu com va evolucionant lentament la relació entre ells dos, però d'una manera irrevocable, és a dir, d'una manera irreversible. Intentarà Laura fer passes enrere per reconquerir i reconquistar el seu espòs, però li costarà molt. No. Hi ha un punt que volia llegir-vos. Després de baixar del llit, d'acord?
Fixeu-vos que hi ha un altre paràgraf més avall i fa: cal fer-se'l ben seu, d'acord? És a dir, encara té l'esperança, Laura, o la idea, que podrà emmotllar Tomàs i convertir-lo en una persona diferent de la que és, no primària i instintiva i impulsiva, sinó sensible, sensible a l'art, a la bellesa, una ànima companya de la seva. Cal fer-se'l ben seu, emmotllar-li l'ànima ben a mida de la seva ànima, desvetllar-li la sensibilitat enclotada en els llims de la ignorància més desolada de les velles coses del món. No és un camí planer el que porta la felicitat. La Laura creu adonar-se que per sota les aparences simples i rialleres, Déu s'ha complegut a destinar-li una finalitat noble i espinosa, la de transformar aquell propietari en un home sensible. Creu sentir el manament com el brunzit apagat d'un pas d'aigua subterrani. Mentre es vesteix per sortir, somriu de cara al mirall. Ella, la barcelonina pobra, fosca, se sent l'escollida entre tantes pobilles que havien delejat l'amor d'en Tomàs per acomplir el miracle amb el seu esforç. Aquesta és la missió que ara com ara concep Laura: transformar Tomàs en un home sensible. Val a dir que, evidentment, és un ideal que no arribarà al seu acompliment, perquè serà impossible de canviar Tomàs. És més, a mesura que avanci l'obra, veurem la fricció que es produeix entre dos caràcters irreconciliables. Fins aquí. Ara sí.